fa 2 plenaris, en el plenari passat vaig deixar passar, per si a un cas no ho havien trobat, donar-los més temps, però fa 2 plenaris em acusava a mi, vostè va dir que portaria una nota de premsa meua en la qual jo criticava que l'Ajuntament havia pagat un entrepà i una Coca-Cola a uns xiquets que havien vingut a realitzar un concert solidari. Evidentment, vostè no l'ha portat perquè aquesta nota de premsa jo mai la he enviat. Jo vaig preguntar una anotació que me cridava l'atenció, la senyora Vicen molt amablement me va explicar què era, recorde que va ser, ens creuarem en l'escala, me va donar l'explicació i li vaig dir, perfecte, comptes en el meu recolzament, però així se va dir que jo havia criticat això. I com li demane 2 coses, tria vostè, que m'exhibisga la nota de premsa en la qual jo he fet aquesta queixa que no he fet mai, o si no, que admetisga que la nota de premsa no existeix. Espero la seva resposta. Moltes gràcies. La nota de premsa, jo de veres que no l'he trobat, però sí que sé que va estar en la seva web i que així se va preguntar i que vostè va preguntar també el tema de la factura. Vostè va preguntar el tema de la factura això? Però la web no ha estat. En la meva web no ha estat, perquè no la... Jo crec que sí que ha estat. Jo l'he vista escrita, jo no he trobat, jo sí que és de veres que no ho he trobat, però jo ho he llegit escrit i vostès així també digueren i criticaven que va dir que si l'Ajuntament se dedicava a pagar sopars de... I jo li vaig dir, i li va dir la regidora, que no era un sopar, que era un cor de xiquets que havien vingut a actuar al poble i que s'havia pagat un bocadillo i una botella d'aigua que valia 4 euros. I això, evidentment, això no era un sopar. Jo sí que li dic que és de veres i ja li ha contestat i vostè no me pot repicar. Però vostè no pot dir una mentira. No, jo no estic dient cada mentira, li estic dient que no l'ha trobat perquè no existeix. Però no deixi el dubte, perquè l'honorabilitat que li repetís que jo li estic contestant i vostè no pot replicar. Després per al·lusió. No. Jo li he contestat a vostè i li he dit que sí, que no l'ha trobat i ja està i punt. I no n'hi ha més al·lusions. Li ha contestat el que m'ha demanat. Perdone, vostè ha dit que l'ha llegit en la meva web. No, jo li dic que me sona que ho ha vist en la web o que ho ha vist en algun lloc. Per favor. I que li dic que no l'ha trobat. I si no l'ha trobat, jo li aclarís que està en un error, no l'ha vist en la web perquè no existeix, perquè no l'he escrita. Voldria deixar-ho ben clar. I vostè el que jo he dit no ho ha dit així? No, jo aquest tema no el vaig treure. Jo no vaig entrar més en un debat que no té més trellat. Jo aquest tema no el vaig treure. Ja li dic que vostè fa i va dir en el seu dia que s'havia pagat un sopar a gent quan era un bocadillo i prou. I és conforme fa tot, traure les coses d'aquí, sí. Bé, després té la paraula la senyora Lorena. Bueno, jo no. I vostè sí? Vostè me pot dir mentirós, me pot dir tot el que li dóna la gana? I aquí és amb vostè o sí? Vostè m'ho ha dit a mi així. Bueno, li repetís que no li dice més i si no se'l tiri d'ací ara mateixa. Doncs no me va tirar. Doncs vaig fora, a que sí? A que no? Doncs dona per...